Hola de nou, molt bé, ja tenim les calaveres, de fet 4. M'ha costat moltíssim, de fet ara veurem quants n'he hagut de matar. Aquí, primer animals monstres, a la part de baix de tot, si no recordo malament, escala d'animals, 132, sembla que n'havia matat 10 o 15, és a dir que imagineu-vos, ha sigut una bona sessió entre una cosa i l'altra. I vaja, bé, al final m'ha costat molt i els últims dos esquelets doncs me l'han donat dues, vaja, coses que tenen les probabilitats, oi? Mireu també el carbó que hem obtingut i els estacs d'ossos dels esquelets, la veritat és que no està gens malament. I vaja, doncs tornarem cap a la base, buscarem una zona per matar el Wither i acabarem aquest capítol doncs matant el Wither, que és l'últim monstre que ens queda per completar el lore bàsic del joc. Ara hi ha algunes coses més que explicarem també de l'actualització aquàtica, coses del fons del mar, dels nous monstres, les noves criatures, etc. Però vaja, el que és la història una mica, el que és el rerefons més místic del joc, que és el drac, la dimensió de l'En i finalment el Wither, que s'invoca doncs amb les tres calaveres i amb la... no tinc sorra d'ànimes aquí, vaja, la tinc guardada en el cofre. I amb la sorra d'ànimes, doncs, bé, ja completarem una mica la part més bàsica, diguem-ne, de la història del joc. Normalment això, si ho feu amb el mode supervivència, són diferents dies de joc, vull dir, penseu que aquí hem anat tallant trossets i jo he anat fent feina entre episodis, no és quelcom que es pugui solucionar normalment tan fàcil si no és que fem servir el mode creatiu o algunes ajudes especials, per tant és algo que no farem servir gaire en activitats educatives, la veritat, però crec que, com us he comentat diverses vegades, és interessant que conegueu tots la història i el lore del joc, doncs per poder-ne parlar, per saber què es pot fer, per saber d'on surten aquestes calaveres, per exemple, d'esquelet abissal, o què és una estrella abismal, i què podem fer amb ella, què és un beacon, d'on ve, on va, etc. Vaja. I vaja, no tenia molt clar si mataria primer el Wither o m'ocuparia primer del tema del magatzem, que és bastant important, però he pensat que és molt millor fer primer el beacon, i així doncs tota l'excavació que haurem de fer per aconseguir doncs, fer el nostre magatzem, doncs al final estic pensant que aquest episodi m'haureu vist anar cap allà i després tornar cap aquí mentre xerro pels colzes, no? Doncs bé, això, que tindrem el beacon construït i per tant podrem cavar doncs, de forma molt més ràpida. Junt amb l'eficiència 5 i el beacon ja veureu que l'instamining que se'n diu és immediat i per tant doncs, podem obrir zones d'una forma molt més ràpida, gairebé més ràpida que amb el mode creatiu, que és una mica el que ens interessa en aquesta sèrie, tenir la capacitat de fer les coses amb el mode supervivència. Ja vaig dir que en principi i amb algunes excepcions que segur que hi hauran, doncs ho farem gairebé tot amb el mode supervivència, però sí que m'interessa doncs, ser el màxim d'eficient possible. Molt bé, vaig a preparar la zona per matar el Wither i torno a connectar per matar-lo. Hola de nou, anem aquí a passar la nit, que ja s'ha fet de nit, i baixarem a la mina. He decidit que millor era baixar a la part de la mina, que tinc uns túnels cavats, i matarem allà al Wither, d'acord? He estat encantant el meu escut, intentant millorar una mica l'espasa per tenir més garanties. Tinc també unes quantes pocions de força. La poció de força simplement es fa amb la mateixa pols de foc i una mica de poció estranya, que es fa amb aigua i bolet abismal. Això ja ho vam explicar en la sèrie Minecraft per Profes, però bueno, igualment aquí també en uns quants episodis en farem unes quantes més de pocions, així que també mirarem d'explicar-ho una mica més. Crec que no necessito res més, la sorra d'ànimes i les calaveres, i baixo a la mina i el matarem en allà. Molt bé, vinga, anem cap a baix. Crec que ja ho tenim tot, el que és més o menys necessari. Podríem anar més ben equipats, però vaja, a veure si trobem una bona zona. Per exemple, per aquesta zona d'aquí, és un bon lloc per anar. Per exemple, quin nivell estem aquí? El 13, no? L'11. Doncs mira, podríem encara anar una mica més lluny de casa nostra, no fos cas que tinguem un accident, el Wither es quedi per aquí trencant-ho tot, que és la seva especialitat. Mira, aquí tenim una escala que se'n va cap a dalt, aquí tenim un túnel. Mira, aquí és una bona zona, perfecte. Aquest és el pic de diamant. No hem fet el cofre, no hem deixat res. Ara és quan morim i tenim un problema. Bé, cavem una mica més de túnel per aquí. Molt bé, així tenim un parell de llocs per amagar-nos. Fem aquí la petita estructura necessària pel Wither. Una, dues, tenim tot preparat, A veure, ens prendrem la poció de 8 minuts de força.
I això, doncs el mateix, posem a l'últim que falta. Esperem que exploti. Vale, sí funciona, perfecte. Crec que no ho havia fet servir mai, però sabent-ho és molt útil perquè ens treu aquesta espècie d'enfermetat que ens contagia l'Uider. El podríem fitxar per minar, aquest, la veritat. Molt bé, ara, per exemple, poma d'or, una mica d'armadura i pam, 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 una mica de llet. I pam, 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 una mica de llet. Necessito més llet. Va, que mora, que mor. Molt bé. La veritat és que la llet va més bé al final per recuperar la vida que durant el combat, perquè com heu pogut veure doncs ens la torna a treure ràpidament. Ja veieu quin desastre que causa aquest animal quan lluitem contra ell. Això sí, és una bona forma de minar gratuïtament. Això ho puc juntar aquí, i aquí tenim la nostra estrella abismal, que era l'objectiu de tot plegat, per doncs, tenir la capacitat de poder construir un beacon, no? Aquí, sense tenir cap tipus de torxa, això es pot convertir en un problema ràpidament, perquè no tenim forma d'il·luminar-ho. Ara perquè 4 torxes? Ah, perquè han volat de l'altra banda, oi? Molt bé. Doncs mira, il·luminem això d'aquí, i vaja, prepararé les coses per fer un beacon per al proper episodi i poder començar a construir la nostra zona d'emmagatzematge amb una mica més de capacitat de picar, diguem-ne, no? I anem a veure aquests diamants per acabar una mica la sèrie, que sempre està bé acabar el capítol, la sèrie no, amb una mica de diamants que no m'hi caben, però que ràpidament podem agafar. Molt bé, família, doncs aquí ho deixem. Ja hem matat el Wither i per tant ha acabat una mica el lore del joc, així que a partir d'ara podrem començar a explorar les novetats de la versió 1.13 i a començar a construir algunes zones interessants. Vinga, fins al proper capítol i un plaer.